Avui és un dia molt especial per a tu i vull dir-te que estic molt feliç veient que et cases amb l'amor de la teva vida, l'Albert, una excel·lent persona que t'estima tal i com ets, t'apoya i et cuida incondicionalment. Ell és un bon home, jo també l'estimo massa i el vull massa per a tu. M'emociona moltíssim veure que sou l'un per a l'altre, us complementeu perfectament i el més important, us estimeu de tot cor. Sé que no necessiteu que us desitge sort per al futur. Jo sé que mentre estigueu junts sereu molt feliços tots els dies de la vostra vida.